Tapa'm els ulls, no deixis que ara vegi, sé que ara tu estàs amb ella. Em dol massa i em dic, per què jo no? Per què sempre perdo? Què de dolent tinc? Encara que sí, sé que no sóc perfecta i sembla que al teu món no hi tinc cabuda. Quina pena no ser la teva estrella i poder caminar al teu costat sota elles. La gent al món no és bona, compte, si no ets com volen et fan fora del vaixell. No és just, no hi ha dret, jo també vull estimar-te i sentir els teus petons i la teva calor en una abraçada tendra. Però la nostra història gairebé no hi ha amarratge perquè gairebé tots estan en contra nostra. Tant de bo fos suficient per tu i la teva gent perquè sé que són importants a la teva vida i a la teva ment. Però només sóc això, ni tan sols pots veure'm, així que millor m'ho empasso perquè crec que mai et podré veure. Només voldria guanyar-me per dret un petó teu als meus llavis i un t'estimo en la teva llengua. Però prou somnis, ells són els meus esclaus. Em mostren el que vull, però no són reals. Però